El que són les coses del futbol, quan pitjor és la situació que s'està vivint al si del club alcireny, millor està sent la resposta de l'equip a nivell esportiu. Avui els jugadors han donat una autèntica lliçó de futbol en detriment d'un Samboyà que s'ha vist desbordat per totes bandes. Les ganes i el bon xoc desplegat pels homes de Manol Herrero han tingut recompensa en el minut 8 en les botes de Ballester que obria el marcador. El domini dels locals era absolut, però les nombroses arribades a l'àrea de Rafa no eren finalitzades pels davanters, que sols han provat sort de cara a porteria en el minut 43 en esta ocasió que ha tret el porter. En la segona part, els catalans han quedat en un home menys en el minut 55 per esta entrada de José. En superioritat numèrica, l'Alzira ha tingut esta ocasió per matar el partit, però la tranquil·litat ha arribat en el minut 68 gràcies a este penal que David Fas ha transformat. Els jugadors visitants no podien parar la que els anava a caure i en el minut 75 han sofrit una altra expulsió, esta vegada per doble groga d'herència. Amb tot de cara, Juanpe ha tancat el partit ja a les acaballes amb esta bona definició. Penso que és el pitjor partit que hem jugat nosaltres, des que jo soy el entrenador. Sí, yo creo que hemos dominado prácticamente todo el partido. Lógicamente el final es mucho más descarado porque tenemos la posibilidad de jugar contra dos jugadores menos. Pero yo creo que hemos dominado desde el primer minuto. Estas son las imatges de Luis Suñer Pico. Un encontre del que la U del Cira es jugava ahir la possibilitat de seguir viu en la segona divisió B o de finalitzar ja la temporada en el descens pràcticament consumat, Pasqual. I ahí està el primer gol, un gol de Ballesteros en una passada d'una part de porteria a l'altra d'Amarilla i Ballesteros enganxa de mitja volea i col·loca el baló dins la red del conjunt del Samboyà. Rafa Leva era el porter. Això era el minut 8 de l'encontre quan Ballester anotà l'Este 1-0. El partit n'hi ha que dir que va ser completament dominat per l'U del Cira. El Samboyà es mostrà com un equip molt fluix. Després de la roda de premsa, Paco Clos, l'exjugador del Barça, que és l'entrenador del Samboy, pues dia que era l'encontre més roïn que havia fet el seu equip, que aquí ja no era la imatge que normalment donava, però que avui sí que havia donat una imatge penosa al Samboy. Vull dir això perquè és que l'Alzira no va patir en ningú moment la porteria de Sito res de res, Pasqual. No tiraren a vegar, jo crec que una vegada o dos tiraren en tot l'encontre contra la porteria de Sito, que va ser a lo llarg del partit, no sé si Vicent diu el contrari, que van tirar menys a la porteria, va ser un espectador d'excepció Sito, porter de la Unió Esportiva Alzira. Hi ha una cosa que em llama l'atenció també, és quan va marcar el Ballester el primer gol per al conjunt blaugrana, com ho van festejar els jugadors blaugranes el primer gol del conjunt alcireny. Això vol dir que ells estan implicats i que van... 6 jornades, Pasqual, empatant en encontres que havien pogut guanyar i la sort no els acompanyà. Quan no la sort, actuacions arbitrals. Però 6 partits sense guanyar que estarien ahí fora de la situació de descens en la que es troben. Està quizá l'acció més perillosa de tota la primera part. De tota la primera part del Futbol Club Samboy. Està el despeje de punts de Sito i l'Alzira que torna una altra vegada a eixir a la contra. Aquesta és una bona acció, la que no es va saber finalitzar Tiquinho, en aquest passe que fa finalment a Cristian, però clar, Cristian no és el delanter dotat per fer aquestes coses. Jo crec que ahir Tiquinho, per qual ho comentàvem allí, tenia que haver continuat ell en l'acció i finalitzar-la ell. Per a mi va ser un dels destacats del conjunt blaugrana. Ahir es va marejar molt, va participar molt. Va estar bé Tiquinho ahir en la jornada. Ahir hi ha una doble parada del porter del Samboy, una altra bona ocasió per l'U del Cira. I ahir està bé, i veiem a Tiquinho, veus com pelea. Això són ja els imatges de la segona part, on en aquest segon temps l'U del Cira redondejaria aquesta victòria en 2 gols més, un que marca David Fas de penalti i un altre Juanpe. I això anul·laria el gol? Aquest és un gol anul·lat. Que jo tinc els resultes després de veure si estava el jugador de la Unió Esportiva Alzira en fora de lloc. Si estava, era per molt poquet. Bueno, doncs una segona part, si a un cas el domini més abrumador encara que la primera part, i més tinguent en compte
que en el minut 55, a 10 minuts del segon temps, en una ocasió claríssima que treu ahir el porter en els peus, encara que se senyala també fora de xoc del través. I això és la primera roja del partit. Sí, en el minut 55, quan és expulsat en targeta roja directa, el jugador del Sant Boi, concretament va ser José, una entrada duríssima que li va fer al jugador de l'Alzira i li va a la cara. I ahí està el penal. És un bolo de tiquinyos, és el penal. Sí, un penal que reclamen el jugador del Sant Boi, dient que no li ha tocat a la cara, a les mans, que li ha tocat al pit, estava mostrant-li el pit al jugador, però David Fas, al notar el 2-0, això ja ficava certa tranquil·litat en les graderies de l'Audelcira, clar, el 2-0 ja, i això era el minut 70, quan s'anota el segon gol, a falta de 20 minuts, ja deixa un poc més de tranquil·litat, Pasqual. Sí, una altra ocasió, hi podem veure. Una altra ocasió claríssima. On s'ha de jugar el tipus porter. Que no senyala ni penalti ni faltes, sinó simplement despeje fora. Li reclamen els jugadors del Sant Boi i ahir, se veu la segona targeta groga i per tant... Herencia, el capità de... I per tant la roja, el jugador Herencia. I ahí està el tercer. I ahí està l'empalme de Juanpe en un baló cruzat, que Juanpe de primeres, conforme li ve, fica el 3-0 en el marcador ja, i la plantilla, ja veus, apenas ja celebra quasi este gol perquè ja se veu en el partit resolt. Al final un 3-0